Bon dia a tothom, bon dia, bonjour, goedemorgen. Benvinguts, benvingudes a aquest últim acte de la Setmana de Sant Jordi 2022 amb la tradicional ballada de jotes, que és una dansa que, com sabeu, aplega tots els territoris de parla catalana i aragonesa, que ens identifica a tots i a totes. Avui comptem amb la representació de tres territoris, dels tres territoris de la parla catalana més importants, el País Valencià, les Illes Balears i el Principat, que presentaré immediatament, però m'agradaria donar les gràcies per començar a l'Institut Valencià de Cultura, a la delegació del Govern de Catalunya davant de l'UE, a qui donaré la paraula a continuació, també la Direcció General d'Exteriors i Relacions Institucionals del Govern de les Illes Balears, el Govern d'Andorra també, que ha participat aquest any amb nosaltres, el Casal del Conflent a la Catalunya Nord, que tenia un acte aquesta tarda, malauradament no ha pogut ser per una anul·lació, i també el municipi de l'Alguer. Havíem de tenir el síndic de l'Alguer aquí, però també hi ha hagut un problema amb els vols. Però moltes gràcies a tothom per fer possible aquesta setmana de Sant Jordi. I també, principalment, també m'agradaria donar les gràcies als tres grups que s'han desplaçat fins aquí per fer-nos sentir de prop aquesta cultura tan nostra per tots i totes. I en nom del País Valencià ens acompanya el grup Badadones, rondalla de música tradicional, i els balladors, grup de danses El Tossal de Llíria. Moltes gràcies. En nom d'Illes Balears ens acompanya l'Escola de Música i Danses de Mallorca. I representant el Principat, des de les Terres de l'Ebre, d'Amposta concretament, el grup de dansa Paracota i dolçaines, el grup de dansa Paracota i dolçaines i tabaleters Sant Faina. Molt breument, aquí l'important és que escoltem i, si cal, també veiem. Com ha dit el president del Casal, és un goig que hem treballat conjuntament aquest any perquè tots els territoris de la llengua s'han unit per un objectiu comú, que és celebrar el dia de Sant Jordi com cal. Ahir vam tenir un dia extraordinari a la delegació. També mostra que la gent vol reprendre l'activitat en tota la seva energia, com no passa a Barcelona, amb un sol aclaparador de Barcelona, però de la mateixa manera que el Sant Jordi a Barcelona no va aturar ni la pluja ni la calamarsa, tampoc ho podran aturar una vaga de Ryanair. La vaga de Ryanair s'ha deixat a terra a gent que venia del Conflent i de l'Alguer, però tot i així aquí estem. Només una cosa, volia adreçar unes paraules en nom d'Abel Guarinós de l'Institut Valencià de Cultura, que no ha pogut estar aquí, però que llegiré tal com les enviades. Diu: nosaltres, des de Cultura de la Generalitat Valenciana, mitjançant l'Institut Valencià de Cultura, ens ho hem pres molt seriosament, fusterianament. Recordem també l'any fuster. I a més de fer l'actuació musical i dansística en el Dia Internacional del Llibre, la fem en el marc de l'any fuster i al voltant de la commemoració del 25 d'abril, tan estimat pels valencians, data significativa per la lluita dels valencians i valencianes, i que ja és el dia de les Corts Valencianes. Tant per al grup musical Badadones com per al grup de danses El Tossal de Llíria és una oportunitat de donar-se a conèixer i de col·laborar en la internacionalització de la nostra cultura popular valenciana. Aquestes són les paraules de l'Abel Guarinós, que compartim plenament, com no podia ser d'una altra manera. I ara us deixo amb la gent que ens ha vingut i que jo us vull donar molt especialment les gràcies a valencians, balears i la gent que ha vingut de les Terres de l'Ebre. Les Terres de l'Ebre per mi és una cosa molt estimada perquè és la terra de la meva mare de Gandesa, com vosaltres, i a més jo recordo la meva família cantant al voltant del tio Gildet, que cantava jotes també. Per tant, gràcies per venir, gràcies per acompanyar-nos, i ara anem a escalfar un